En Noriko va lluitar sol contra la Chitare i el va guanyar, però va quedar greument ferit i es va morir. No et pots rendir, passi el que passi. No pot estar mort. No m'ho puc creure. No pot ser. No vull. Noriko, obre els ulls! Obre els ulls! La Miyaka va haver de dir adéu per sempre a en Noriko. No em penso rendir. Ja ho veuràs, Noriko. La Miyaka va córrer a buscar el Shinzaho pel camí que en Noriko havia obert amb el seu sacrifici. Guardians de gel. Al cim de la muntanya, la porta s'obria a la sacerdotessa i als altres. La sacerdotessa de Suzaku va avançar tot buscant el Shinzaho. Així doncs, aquí dins hi ha el Shinzaho. Compte, que s'obre. Això és molt estrany, no m'agrada. Per què ho dius? Ens hem carregat un membre dels 7 guardians de Seiryu i tot i així ells encara no s'hi han tornat. Ostres, que fosc! I quin fred! Vinga, hem d'avançar! Vigileu, nois! La porta s'ha tancat! Què t'ha passat, Miyaka? No ho sé, m'he entrebancat. Està bé, encendré un foc. Ossos! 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 Ja ho veig, que són ossos. Sí, però són d'humans. Vigileu! Tamahome! Estic bé, només ha estat una esgarrapada. Fletxes de gel. És la mala sort d'aquell que busca el Shinzaho. Ostres, però qui són aquells? Quin aire més fred. No deixaré que us emporteu al Shinzaho. No pot ser que siguin guardians de Seiryu. Qui sou? Ensenyeu-nos la vostra cara ara mateix! Ets una noia molt valenta. El meu nom és Kikitsu. El meu nom és Tomite. Som els guardians del Shinzaho de la sacerdotessa de Kenbu. Un moment, Hikitsu i Tomite! No pot ser! Som del nord, les 7 constel·lacions de Kenbu. Les 7 constel·lacions de Genbu? Però com? Si fa més de 200 anys que sou morts, vosaltres! Un moment, escolteu-me, nosaltres som els de Suzaku! Miyaka! Miyaka! Encara que siguis una dona, els lladres no els perdonem. Però tranquil·la, de seguida se't congelarà tot el